Era mica poi non vuoi andare un pochino nuovo lì. Vinga, per allà. Bé, aquí fent la transició, traient roba perquè fa una calda de caldeu. La magnífica baixada que hem fet. Aquí tenim el couturier. Gent i el refugi allà al final. Busqueta, Una mica de viruje. Ara vaig a tapar-me jo també. Molta Maria exposada aquí de la Marta. Anem a veure la maniobra. Vinga, gira el peu. Tinc molt pipi. Bé, bé. Perfecte. Bé. T'ha sortit una magnífica volta, Maria. Les ganes d'anar al lavabo. Sempre. La Marta i els pipis. Aquí ja tenim el refugi. Aquí darrere. Mira que és maco i tot. Anem a veure el fred. Avui mercredi. Bé, ens anem enfilar dalt d'aquesta morrena i per darrere va la glacier de la Sant Matist. Pronunciat bé? No massa, oi? Matist? Amatistes. Amatistes. Aquí tinc la meva profe. Le glacier de Sant Matist. Aquí tinc la profe de... De Sant Matist. La profe. De Sant Matist. Allà tenim el refugi, és una mica darrere la moto. Bé, crec que no pujarem més per avui. Ens han quedat uns 400 metres del coll. Però ens espera aquí unes pales guapes, guapes. Aquí venim. Allà tenim el refugi. I la glacera continuem avall. I la Marta fent unes fotos, com sempre. Parets guapes. Aquí tenim una sèrie de glaçonets també divertits. Alguna esquerda, segur que estem a sobre d'una. I la Marta, que ara... Com d'habitud. Com d'habitud. Ara farà una mica de descens amb una mica d'estil, perquè quedi ben filmadeta, eh? Fes-ho bé, eh? Mira quin cèrex aquí. Faré com sé. Exacte. Si no surt bé és que no en sé. Molt bé.
Guai, guai.